El dia 15 de juny retornem amb seguretat a la Biblioteca Bellvitge. Pots demanar cita prèvia de dilluns a divendres de 3:45 a 9:15. Podràs utilitzar el servei de préstec amb cita prèvia. Si tens clar el que vols, t'ho preparem. Si et vols deixar aconsellar, digue'ns els teus gustos i recull la nostra proposta. També preparem lots variats per als més petits de casa. Utilitza també el servei d'informació amb cita prèvia, bibliogràfica i bibliotecària. Per demanar cita prèvia, truca'ns al 93 403 61 60. També pots enviar un mail a bibbellvitge@l-h.cat o també pots omplir un formulari amb les teves dades i peticions. La nostra bústia de devolucions funciona a les 24 hores. Tens temps fins al 31 de juliol per retornar els llibres que tens prestats a casa. Quan vinguis a la biblioteca, deixa els llibres a la bústia de retorn o a les caixes que hi ha a l'entrada. Ens hem de cuidar entre tots. Per això, si tens símptomes o estàs diagnosticat de Covid-19, no vinguis a la biblioteca. Dins de la biblioteca és obligatori l'ús de la mascareta. Abans d'entrar a la biblioteca, fes ús del gel hidroalcohòlic. Recorda que has de venir sol. Has de mantenir sempre una distància de seguretat de 2 metres amb totes les persones que trobis a la biblioteca. Els lavabos públics, de moment, estaran fora de servei per raons sanitàries. A l'apartat fax trobaràs resposta a moltes altres qüestions. T'esperem a la biblioteca.